Cal mentir quan fa poc temps que vius a Barcelona. Cal ser vaga. Cal dir visca Catalunya. En cas contrari, tothom al teu país d'origen pensa que mans està a passar la Rambla. I sobretot que mans està a passar la Rambla. És per als altres, això. Això és vulgar. I vas anar alguna vegada quan vas arribar a Barcelona? Només perquè sigui l'última. I quan has de passar per allà perquè un amic d'infància ve a visitar-te per a menjar tapes a la Rambla, t'assegures que la desaprovació aparegui a la teva cara. Dius, això no és Barcelona. És tan lluny d'això. Però la veritat és que no ho saps. La veritable Barcelona encara la busques.